Després de 3 mesos de feina preparant la consulta, ha arribat el moment més important, el dels resultats. Cardedeu ha votat majoritàriament pel sí, amb un 96% dels vots emesos. Són els últims que van votar al col·legi de la plaça Marc Viader, just quan eren les 8 del vespre. Tancades les urnes, va ser el moment de fer el recompte de vots. En una banda els sís i en l'altra els nos, i així durant gairebé 3/4 d'hora. Mentrestant, a la plaça Sant Joan s'esperava el moment culminant, els resultats de la consulta sobiranista. La ràdio de Cardedeu va fer més passable l'espera amb un programa en directe i l'agrupació coral cardedeuenca va animar encara més els ànims amb unes quantes habaneres. Els minuts passaven, ja eren més de les 9 i a la plaça Sant Joan cada cop hi feia més fred. I dels resultats, res de res. Tothom pendent de les meses electorals del Poble Sec, del vot anticipat i de l'urna mòbil. I a les 10 de la nit van arribar finalment els resultats del barri del sud del poble. Encara 20 minuts més d'espera i de fred, nervis i expectació a la plaça. Abans dels resultats finals, els parlaments apassionats de l'organització. Doncs mireu, el poble s'ha unit i s'ha unit per tirar endavant. I si no ho volen escoltar, doncs que ho escoltin, perquè si no van per mal camí, perquè nosaltres ja anem per davant i ja no volem fer marxa enrere. Nosaltres hem configurat de nou la nostra mirada i mirem el nostre país i el nostre temps d'una manera nova i no tornem enrere, només mirem endavant. I finalment, després de gairebé 2 hores llargues d'espera, els resultats. Amb una participació de més del 26%, el vot favorable a la independència de Catalunya va ser del 92,65%, uns 3.174 vots. 196 persones van votar que no, el que representen un 5,60% dels cardedeuencs que van anar a votar. Sabuts els resultats, l'eufòria es va desfermar. Cava pels aires, abraçades, petons i alguna llàgrima d'alleujament. Que en un referèndum de la Unió Europea hi hagi una participació similar, ens està dient que tenim molta força. És a dir, amb tots els mitjans governamentals que aconsegueixin una representació semblant a la nostra, que ens hem autofinançat, que no hem tingut gairebé ni suport d'institucions, ni suport de ningú, només de la gent que ens ha fet donatius, de la gent que s'hi ha implicat, això vol dir que tenim molta força i per tant ho valorem positivament. La festa i la celebració de la victòria del sí va durar encara una bona estona. Per alguns, era el punt final d'una jornada electoral sense precedents al nostre poble. Per altres, l'inici d'un llarg camí.